Moltes gràcies per la vostra disponibilitat i per tenir la disposició de connectar-vos avui. Res, en primer lloc, podria agrair-vos la vostra participació als quarts premis d'Educació i Adolescència de la Càtedra Educació i Adolescència Abel Martínez Oliva i felicitar-vos sobretot pels treballs perquè realment són excel·lents i agrair-vos tot el que heu aportat a la càtedra, a l'educació i a l'adolescència, d'acord? Llavors, en primer lloc, passarem a entrevistar a la Berta Culleré. El seu treball de recerca de batxillerat ha estat el guanyador, titulat Per què estem tan enganxats a Instagram, d'acord? És de l'Escola Bedna de Tàrrega i el seu treball ha estat tutoritzat pel Jaume Plens. Llavors, en el moment de valorar el seu treball, va ser guanyador perquè vam considerar que s'adequava molt als objectius i al contingut del treball en les línies de la càtedra. I, a més, abordava una temàtica amb l'adolescència i donava una visió molt crítica. Llavors, Berta, bona tarda. Bones. Mira, voldríem saber, primer de tot, ens agradaria saber en què ha consistit el teu treball, que ens facin 5 cèntims de què és el que ha consistit. Bé, amb el meu treball el que pretenia era aconseguir o descobrir quins són els motius que porten a més de 1.000 milions de persones d'arreu del món amb diferències culturals, amb característiques tan diferents, a connectar-se a la xarxa social Instagram. I bé, per aconseguir-ho, he recopilat informació de les xarxes socials i sobre la conducta de les persones a través de bibliografia i un qüestionari. Molt bé. Crec que amb aquesta pregunta ja ha quedat contestada per què vas escollir aquest tema, que era la següent pregunta, no? I et voldria dir què t'ha aportat la teva recerca? Què és el que aporta a l'educació i a l'adolescència? Bé, jo diria que el fet de donar valor a l'educació, perquè m'ha fet adonar que qualsevol eina pot ser perjudicial o beneficiosa segons l'ús que se'n faci. Per tant, la persona necessita conèixer com és aquell producte, com s'utilitza, quins beneficis pot portar i quins perjudicis li pot ocasionar. Igual que per conduir una persona que té informació viària, no es pot posar a les mans d'un infant o d'un jove una eina com Instagram sense haver-li ensenyat com fer-ne un bon ús. I bé, en relació amb l'adolescència, també he descobert la importància del desenvolupament neuronal. S'està posant una eina molt poderosa, doncs això que he dit, a les mans dels joves, que encara no tenen segons quines funcions cognitives suficientment desenvolupades com per prendre decisions tan grans que poden tenir un impacte en la seva vida. No només dins la xarxa social, sinó també, per exemple, en el cas de triar els estudis. Molt bé, Berta, moltes gràcies. I per últim, també, què és el que t'ha portat realitzar aquest treball? Jo diria que aprendre molt. Aprendre que jo sóc jo i les meves circumstàncies. Aprendre que Instagram és una eina molt ben dissenyada i que els seus propietaris coneixen molt bé la ment humana. Aprendre sobre la condició humana. Aprendre sobre els múltiples factors i condicionants que intervenen en la conducta de les persones. Aprendre que vivim en una societat que porta al límit aquests interessos comercials. Aprendre que l'adolescència és injustament tractada, de vegades, i que seria positiu que la societat en conjunt s'informés o ens informéssim sobre el neurodesenvolupament adolescent. I bé, això m'ha resultat molt interessant i vist com d'important és l'educació. Molt bé, doncs moltes gràcies, Berta. Agafem les teves paraules, moltes gràcies per la teva participació i donem torn a les dues següents, que són la Marta Molina i l'Ester Fernández. Elles són les guanyadores del treball de final de grau. En aquesta ocasió s'han premiat 2 treballs que són complementaris perquè han abordat la mateixa temàtica. Per una banda tenim el treball titulat El meu món en necessita, programa d'educació parental dirigit a famílies amb fills i filles adolescents de centres educatius d'alta i o màxima complexitat,
que ha estat realitzat per la Marta Molina, de la Universitat de Lleida, i el treball tutoritzat per la Maria Àngels Balcells. I per l'altra banda, el segon treball és El meu món en necessita, disseny d'un programa d'educació parental per a adolescents i famílies de centres educatius d'alta i o màxima complexitat, realitzat per l'Ester Fernández, també de la Universitat de Lleida, i tutoritzat per la Maria Àngels Balcells. Llavors, ambdós treballs van ser també valorats de manera excel·lent per també adequar-se a les línies d'identitat d'aquesta càtedra i es planteja aquest treball d'una forma molt creativa, molt innovadora i amb capacitat divulgativa. El treball presenta un gran esforç d'implementació i així com també l'ús d'un llenguatge molt adequat. Llavors, passarem al torn de les entrevistes, noies. En primer lloc, ens podríeu fer 5 cèntims del vostre treball? En què ha consistit? Sí, el nostre treball es basa en la creació d'un programa d'educació parental positiva que hem titulat El meu món en necessita i que té com a objectiu treballar les competències parentals a partir de la millora de relacions familiars entre pares, mares i referents i adolescents. Llavors, és una guia que pretén ser una eina que poden utilitzar els professionals de diferents centres educatius d'alta i màxima complexitat a la seva pràctica. I el meu món en necessita pretén acompanyar el procés de millora de cadascuna de les realitats de les famílies participants, assegurant així un desenvolupament òptim i saludable dels adolescents. Molt bé, perfecte, moltes gràcies. Per què vau escollir aquest tema? Vam escollir aquest tema per diferents motius. En primer lloc, perquè des del primer moment que vam escoltar parlar d'aquest tipus de programa, les dues ens va cridar molt l'atenció, ens va generar molt interès i teníem moltes ganes de poder profunditzar en ell, no? Després, perquè vam tenir la voluntat d'intentar donar visibilitat a la figura de l'educador o l'educadora social dins dels centres educatius. I en tercer lloc, perquè considerem que aquest programa té com una doble finalitat, que també pot ser una eina de detecció de possibles situacions de risc en centres educatius, en aquest cas de centres d'alta o màxima complexitat, i podem atendre famílies que no estan ateses en aquell moment per serveis socials i pot ser una eina d'això, de detecció també. Molt bé. Què us ha aportat la vostra recerca i què és el que aporta en general a l'educació i l'adolescència? Doncs, tant la Marta com jo pensem que algunes de les aportacions que pot fer aquest treball és, primer de tot, posar en paper un conjunt d'eines, recursos, dinàmiques, activitats que permetin reforçar i treballar les competències parentals, però enteses com un conjunt on intervenen un context, unes famílies que tenen uns fills adolescents, o sigui, contemplant-ho tot en general. I també pensem que una altra de les aportacions, com deia la Marta, és detectar situacions de risc o de desemparament d'infants i adolescents. I per últim, també fusionar el que és el context educatiu de centres educatius de qualsevol categoria amb els programes d'educació parental positiva de tercera generació, que són els que hem basat el nostre projecte. Molt bé, i ara ja per últim, què és el que us ha portat a vosaltres fer aquest treball? Sens dubte ens ha portat molts aprenentatges, tant a nivell personal com a nivell professional, que estem segures que els farem servir en un futur com a educadores. També ens ha ajudat el que dèiem, a desenvolupar aquesta part més creativa, de tenir molta iniciativa, ja que ha estat un projecte molt innovador i que l'hem creat nosaltres des de zero, no? I, per últim, el que he comentat abans, que hem pogut reivindicar la importància i la necessitat de que la figura de l'educador social o educadora estigui present en els centres educatius, que considerem que queda bastant camí per davant. Moltes gràcies, noies, per la vostra intervenció. Gràcies. I ara ja passem a l'últim premi que s'ha donat, que és el de treball de final de màster, titulat La situació educativa dels i de les adolescents tutelats pel sistema de protecció de la infància en els instituts d'educació secundària, realitzat per la Judit Rabassa, de la Universitat de Barcelona i tutoritzat per la Núria Fuentes Peláez. El treball
com tota la resta també, valorat de manera excel·lent per ser un treball molt complet, també tenir capacitat divulgativa i transferència a través de la proposta d'intervenció plantejada i, finalment, que també aborda molts buits de coneixement i també preveu la seva possible difusió. Moltes gràcies, Judit. Et preguntarem també de nou en què ha consistit el teu treball. Bueno, el meu treball final de màster ha consistit en un estudi exploratiu descriptiu que ha permès identificar les necessitats d'escolarització dels i de les adolescents tutelades pel sistema de protecció. A més, la recerca té també una vessant de recerca aplicada perquè a partir de l'exploració d'aquestes necessitats d'escolarització i de la situació educativa, però així com també a partir de les reflexions i aportacions que ens feien els i les professionals que han participat de l'estudi, doncs això ens ha permès plantejar orientacions de millora que afavoreixen el disseny d'una resposta educativa ajustada a les capacitats i necessitats i dificultats que pot presentar el col·lectiu, i sobretot que serveixi de guia pels professionals i les professionals de l'etapa d'educació secundària. Molt bé. Per què vas escollir aquest tema? Jo des que vaig iniciar la carrera acadèmica en l'àmbit de la pedagogia i la psicopedagogia, sempre el col·lectiu adolescent o l'etapa adolescent m'havia suscitat especial interès i afecte, i sobretot per les característiques d'aquesta etapa. I és que ens trobem en un moment en què els adolescents i les adolescents estan configurant el seu autoconcepte, la seva identitat, per qüestions neurològiques també són més sensibles a matisos emocionals, a la reactivitat emocional i també per ser una etapa en la que es caracteritza molt per la confusió, desorientació i la incertesa des del propi projecte vital. Aleshores, jo, atenent a aquestes característiques, podem dir que hi ha certa vulnerabilitat en aquesta etapa i que s'associen certs factors de risc i certs factors de protecció que, si no s'aborden de manera adequada o de manera preventiva des de les institucions d'educació secundària, pot tenir un impacte molt nociu en el desenvolupament dels adolescents, però especialment en adolescents que es troben tutelats pel sistema de protecció a la infància i l'adolescència, que a part de les característiques pròpies d'aquesta etapa, se'ls afegeix una trajectòria vital i familiar adversa, com pot ser vivències de maltracte, vivències d'abús, de negligència, d'abandonament parental, etc. Aleshores, se li suma tot això en aquesta etapa de desenvolupament tan particular i això comporta factors que suposen obstacles o poden suposar obstacles per la seva integració socioeducativa, pel seu progrés acadèmic i pel seu desenvolupament ple. I per això vaig voler centrar la temàtica en concret en el col·lectiu d'adolescents tutelats i tutelades. Molt bé. Llavors, què t'ha portat a tu la cerca i què ha portat també a l'educació i l'adolescència? Doncs considero que el més important que ha portat és, per una banda, reconèixer l'educació o l'àmbit escolar com a una oportunitat generadora de noves oportunitats per a aquest col·lectiu. Per tant, els i les professionals de la comunitat educativa s'han de sentir interpel·lats i interpel·lades en aquest sentit i, per tant, han de desplegar tots els recursos i mecanismes que siguin necessaris per oferir una resposta integral i satisfactòria per al col·lectiu. Però, d'altra banda, també l'estudi ha posat de manifest la necessitat d'incrementar l'acompanyament emocional i el suport positiu a la conducta d'aquest col·lectiu en concret des de les institucions d'educació secundària i, conseqüentment, s'ha posat de manifest que cal incrementar la formació i promoure la sensibilitat dels professionals d'educació secundària que atenen el col·lectiu, sobretot a l'hora de formar-los en estratègies i recursos per poder oferir aquest acompanyament emocional de qualitat en el col·lectiu, sobretot per donar-los suport a poder afrontar les conseqüències socioemocionals derivades de la seva trajectòria vital i poder abordar-ho de manera integral també des de les institucions educatives. I, per últim, també l'estudi ha identificat que s'associen certes necessitats educatives especials o necessitats específiques de suport educatiu en el col·lectiu, fet que posa de manifest el fet de plantejar plans educatius ajustats i personalitzats a les capacitats d'aquests adolescents i aquestes necessitats que tenen.
i tot això des d'una perspectiva inclusiva, considerant mètodes de personalització dels aprenentatges i, si és necessari, també aplicar i desplegar les mesures i suports d'atenció educativa addicionals i intensives que calguin. Però tot això en col·laboració sempre amb la família d'acollida, amb els educadors i educadores dels centres residencials, amb tots els serveis i la xarxa de suport de la comunitat educativa i amb els serveis del sistema de protecció a la infància. Molt bé, moltíssimes gràcies també per la teva aportació, Judit. I ara ja sí, moment de despedir-nos. Moltíssimes gràcies a les 4 per la vostra participació d'avui, però també, sobretot, per l'excel·lent tasca que heu fet en els vostres treballs, que de veritat són excel·lents, molt ben treballats. I tota la cerca que hi ha darrere estic segura que servirà moltíssim tant a investigadors com a professionals per fer de l'etapa de l'adolescència relacionada amb l'educació un món molt millor. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per oferir-nos aquest espai. Gràcies.